El taller Joan de Palau, ubicat a la plaça Major de Banyoles, acull des d'aquest mateix divendres 17 de desembre una exposició de pintures dels germans Raimon i Joan de Palau. Es tracta d'una mostra mixta en la que s'hi poden veure 12 dibuixos i 5 quadres a l'oli que els artistes banyolins han creat durant els darrers 2 anys. Uns treballs que són una mostra representativa de la carrera dels germans de Palau i que, com ja és habitual, ens presenten diversos paisatges del Pla de l'Estany. Aquesta vegada els dibuixos amb cera incorporen 3 escenes festives pròpies de la ciutat, com ara la nit de Sant Joan, la ballada de gegants i capgrossos amb el drac i les atraccions de les festes de Sant Martirià en un dels seus anteriors emplaçaments, la plaça de les Rodes. I és que bona part de les obres de l'exposició es nodreixen dels records i de les vivències dels mateixos artistes i són fruit d'anys d'aprenentatges. I et fixes en les coses, fixes en atmosferes, en composicions diferents, en moments diferents, en emocions diferents. És tot això que porta a una nova creació. Evidentment d'una maduresa ja, perquè si no això no, no sortiria ni pensaments. Vull dir que és una cosa que són anys i anys d'aprenentatge. Cadascun dels dibuixos, a més, requereix d'un procés laboriós que es pot allargar fins a 3 mesos i que comença amb un treball d'observació, d'anàlisi i de captació de la idea que es vol plasmar sobre la tela. En Joan, el meu germà, jo, ho estudiem, parlem, podem estar parlant durant 2 dies sense començar, i quan tenim la idea al cap, ja fotografiat en el cap, o recordat en el cap, per dir una manera, doncs comencem la primera ratlla. Però, esclar, has de saber on te la posa la primera ratlla, perquè, esclar, això és cera, i la cera no es pot esborrar així com així, no, pràcticament no s'esborra, perquè llavors queda brut el paper, no? I ho fem d'aquesta manera. Més enllà del dibuix, allò que representa, les creacions de Palau Juncà tenen la capacitat de capturar un moment en el temps i transmetre emocions i la vida que en el seu record té el món que els envolta, sigui un paisatge natural o una escena de carrer. L'exposició es pot veure al taller Joan de Palau de la plaça Major de Banyoles, a l'espai de treball de Raimon i Joan de Palau, a partir d'aquest divendres i fins al 4 de gener, els matins d'11 a 1 del migdia i les tardes de 5 a 8. Només estarà tancat el dia de Nadal.